Important participació a les eleccions al Parlament de Catalunya aquest matí a Viladecans. El primer avanç se situa 5 punts per sobre respecte a les eleccions a la Generalitat del 2012 i s'enfila fins al 34,25%. A la circumscripció de Barcelona, les dades de participació són molt similars, amb un augment també del 5%. A Viladecans, 48.522 persones poden exercir durant aquesta jornada el seu dret a vot. Per alguns d'ells, ha estat la primera vegada que han votat en unes eleccions. Mai havia vingut i sabia que havia de venir un col·legi i tot això, però el sistema no ho sabia molt bé i m'ho han explicat una mica i ja està. És molt simple. Vaig votar el 9N, vaig anar amb la meva família i tot. Va ser un moment també important, no? per mi, la primera vegada que votava. Aunque aquesta és la segona, però per mi també és molt important perquè sé que és per Catalunya, per la gent que es representa i tot, i ho veig molt important. Les 73 meses electorals perquè els viladecanencs i viladecanenques puguin votar estaran obertes fins a les 8 de la tarda. A partir d'aquell moment es coneixeran les dades definitives de participació i s'iniciarà l'escrutini de les butlletes electorals.